cosa té la llum, cada cosa té el color. I si mires del revés també trobaràs foscor. Cada cosa amaga una altra i eixa altra amaga el món, i darrere el món s'amaga la primera cosa o no. Així tenim que la vida és recerca i constant, i el que es para en el camí hay que siga investigant. Dona igual allò el que siga, però no hi ha que parar. Mira el món serè i en calma i aleshores a rodar. En la terra plena de tot, dels enigmes quasi quotidians, del mirar encès dels amants i d'històries que sempre esperem començar. I un pardal que vola al sol i un altre que està tornant. És el cicle de la vida tan senzill com respirar. Deixar la muntanya, un riu que més tard d'allí plourà. És el lloc on tu naixes, el mateix quan moriràs. És la llum que arriba al cor i és el cor trencat de llum. És el camí de la vida, comences i acabes nu. És l'estranya diferència entre la mort i l'amor, és la rara diferència entre l'odi i la flor. En la nit plena d'encis, de secrets i misteris antics, melodies d'un arbre feliç i viatgers amb llegendes de vi. Vida, shake it, doom, doom, down, down, shake it, doom, down, down, doom, doom, down.